una roba calenta de color gris. I fèiem la fotografia per enviar-la allà a Nord-Amèrica perquè sabien que la roba l'havien agafat. Les niñas, la Nancy, la no sé què, la Nancy no la va dir. Pues yo la niña que me la envió de América, yo me la miraba y no la veía. Venía la gana, me enviava les estrenes. Los $4, que si me dan $100 entonces era molt. En 2 voltes va enviar 1.000 duros en aquell temps les 4 nebots. Havia medicines allà que podien salvar la vida, que era medicines parlant d'altres coses, medicina eterna. Però hi va haver excepcions. A cada poble de migrants se senten històries sobre persones de les quals mai no es va saber res o que van tardar molt a donar senyals de vida o a tornar, en part a causa de les guerres i la situació política a Espanya. Sa mare, que era ma abuela, tota la vida estava fent novelet en Sant Antoni, a Santa Rita, que volia saber del seu fill, i no sabia res. Tota la vida havia estat en el seu Pinocchio, en el seu Pinocchio. Era un home que s'havia d'haver passat més ànsia i haver vestit de sa mare i tot, però era... Quan tu se'n va del seu motor, perd molt d'estima fora. I quan passen 30 anys i 40, com han passat, doncs no se recorda. Pues a última hora va vindre. La mare no va morir ja, no. No feia molt que s'havia mort, però... Mon pare tenia un germà, el germà Andreu, i fins que no es va jubilar... Saber que era una cosa espectacular, pobre. Mon tio li agradava anar d'Amèrica. Li agradava portar shorts a quadros, sí, i parar a Amèrica. I es feren festeres de les festes del poble. I anaven darrere del sant, en un ciri cada un, com si fos el jutge i l'alcalde i l'albacina, perquè eren els que havien pagat la festa. Al començ no festegués pel cine. Ara, convidava a festegues pel cine i llavors algú, no sé si pagava una orquestra també un dia a fer unes festes. I coses que va portar les americanes que si no teníem ni punyetera idea de què eren. Coses que així encara ni somiaven, no sé, rodatges electrònics dels anys 60. Coses americanes, un cotxe que portaven era americà total, portaven un Pontiac forrat per des de madera. En un govern podíem, en aquell temps, podíem convidar a dins poble. Jo vaig portar els primers pantalons llargs que em va portar ell, que no n'hi havia ser. Quan ell va vindre la primera volta encara hi havia. Misèria, encara. Allí quan va vindre el difany, se'n va i diu sobre l'estiu que anava a ser. Segons diu, obri la porta que era de nit. I obri la porta i clar, no tot negre, i diu, quina problema m'han gastat. Torna a entrar, l'abuelo, la seu, clar, l'abuelo no havia caigut, temes d'estos, i li diu, ei, i fora. Diu, torna a obrir la porta, tot negre, oscur, no es veia res. I clar, mon pare, que estava allí, va començar a dir, si dix amb mi, agarra una vela, li pega poc, i diu, mira, perquè si jo, clar, tenc una llimera, entonces no sabia el que era una llimera, va ensenyar el que era una llimera, diu, mira, vaig a la llimera del seu. I què? I diu, em va donar una xat, entonces vaig veure la primera volta el que era una xat, i diu, que anant de darrere, fent un forat, i ja, Pues va escriure una carta dient que venia i va dir que per favor volia tindre dutxa. Aquestes visites estiuenques han sigut habituals a molts pobles de la Marina els últims 60 anys. Són aquells emigrants de la segona fornada, la dels anys 40, 50 o 60, o els fills, o els nets que viuen als Estats Units, però que en el cas de Murla i algun poble més encara mantenen vius els vincles amb la terra dels seus avantpassats.
que els xiquets i xiquetes que havien nascut als Estats Units els anys 20 i els 30 i els parents que van poder reclamar després van triar l'opció correcta quan se'n van anar per fugir d'aquella miserable postguerra. Llegó papá. ¿Cómo estás? És José Camarena Bataller, fill d'un emigrant d'Ador. Ara viu a un apartament al barri de Queens, Nova York, amb la seva dona Isabel, de Santo Domingo, i els seus dos fills, Jennifer, infermera, i José, marine. Jo vaig néixer a la Lliureta a l'any 61. Mon pare i ma mare es van mudar cap allà a l'any 63. Famílies dels anys 20 que ja es havien casat allí, o bé en altres espanyols o espanyoles, o en Però l'exemple més clar d'eixe afany per treballar molt i fer molts diners en el menor temps possible el trobem a Benigembla. La major part del poble de Benigembla, jo diria jo, que està feta de diners de la Holbein. La Holbein, la fàbrica del drap que diem, servia per a fer les millors cases de Benigembla. Sobra mig poble dels diners que venien d'Amèrica. I els retirats que hem aquí, vostè sap però els retirats que aquí, els xefs que entren només aquí, una barbaritat de diners entren aquí. Allí, fes de compte que estava en Benigembla, parlava tot en valencià. 70 o 80 n'hi de valencians. La Holbein Blim Works estava situada a Derby, estat de Connecticut, i es dedicava a l'estampació de tota classe de teixits, fins que el tèxtil va entrar en crisi i la fàbrica es va cremar l'any 82 d'una manera ben sospitosa. En la fàbrica